Bon dia. Bon dia. Digue'm el teu nom. Jo sóc el Roger Soriol, de la paradeta número 30 del Mercat de Vilanova. Caves i vi, Pepet del Mas. Molt bé. Explica'm, quines novetats tens i què ens pots oferir? Bueno, doncs jo tinc 20 caves de tota la regió de Catalunya. Ostres. Doncs són varietats autòctones 100% catalanes, només treballem amb aquestes varietats, és la nostra filosofia. I, bueno, tot, principalment, tot és marques pròpies d'aquest mostrador fins aquí. I aquí també tenim altres marques col·laboradores, de petits elaboradors de la zona, coneguts i això, també Limoncello, Limoncello català, mel de proximitat també dels nostres veïns, que nosaltres som de Guardiola de Font-Rubí, però ja hi ha molts petits elaboradors així autòctons, i bueno, també ens ajudem entre nosaltres, a poc a poc. I els olis, aquests? Aquests olis és oli novell de l'any, del molí de pedres a Cala Madrona. Ostres, quin color, no? Sí, sí, un color molt maco, perquè és novell i no està filtrant ni... Molt bé. També tinc vi a granel, bueno, estic per totes les qualitats i tota la qualitat és molt bona, eh? Molt bé, no? Això, si ja es veu. Això, clar. Això que m'explicaves de... Això ho fas tu? Sí, aquests taps de ceres els faig jo manualment, un per un. M'encanta. Ampolla per una, amb una fregidora d'aquelles elèctriques de fregir patates. L'omplo de cera alimentària. Oh. Cera lacre, que diuen. I, bueno, fico l'ampolla així de la forma que l'he de ficar, llavors furo amb aquesta forma així corbada. Hi ha màquines que ho fan manualment, però només fan el tap de cera rodó, no fan aquesta forma així corbada. Això s'ha de fer a mà. I això què és? Vins de Catalunya? Sí, són vins de Catalunya, que nosaltres tenim una nola que ens ho fem embotellar en diferents cellers de Catalunya, amb la marca pròpia. M'encanta l'etiqueta aquesta. I el fem embotellar els nostres cellers. El Oso. Sí, és un Somoll, un Trapàs, un Priorat i un Xareu. Aquesta és la gamma va de davant. Ja sí, la gamma Tarrida, que són vins joves de l'any, i llavors ja tinc tota la gamma de caves. I això que tens aquí, Delicatessen? Sí, són Delicatessen, són carquinyolis de Sant Quintí, ja et dic, tot és de proximitat, que són uns carquinyolis boníssims, són els autèntics. M'encanten. Sí, sí. I, bueno, també uns quants bombonets, torrons, ara cara a Nadal. Tot això és un vici, eh? Sí, sí. I aquell limoncellito. I tot coses que puguin acompanyar més o menys amb el cava i el vi. Fantàstic. També es poden fer comandes? Sí, també. Digue'm el telèfon. A domicili, aquí tinc la... De tassa? Ah, vale. El número de WhatsApp. Podeu fer una comanda per WhatsApp i ja us ho porto directament a casa. Oh, que lujo. Jo també tinc vi cava fresc per emportar. Molt bé. I també fem bolots a mida. Per Nadal, ara, per exemple, poden fer uns blocs superxuts. Per empreses, o per regals, o... Oh, molt bé, molt bé. Doncs, perfecte, moltes gràcies.